Bon dia, preparats per anar a l'excursió del Parc Natural a Mitjana? Sí, però sabíeu que abans la Mitjana no estava considerada com a parc natural i la gent del barri es va reunir per reivindicar que es convertís en parc natural i el 1979 es va aconseguir. Com se va crear aquest parc? T'ho explico jo. Quan van construir la presa del canal de Serós, el nivell del riu va pujar i els marges es van inundar. Els materials que transportava el riu van sedimentar i van aparèixer els braços laterals, dividint la Mitjana en tres parts: mitjana dreta, esquerra i central. A més, la vegetació de la Mitjana i la corrent d'aigua va donar lloc a la formació d'un nou ecosistema. I quins animals poden trobar durant l'excursió? Tot tipus, ànecs, cignes, llúdries, guineus i una gran varietat d'insectes. Però tranquils, que s'espanten quan senten soroll. Vinga, comencem l'aventura!